Podries menjar coses llamineres o només crostons secs de pa negre? Podries. Per tot això pensa que importa tenir les mans ben obertes i ajudar qui ve fugint de la guerra, fugint del dolor i de la pobresa. Si tu fossis nat a la seva terra, la tristesa d'ell podria ser teva. Tracta una mica de donar l'oportunitat d'escoltar poemes en la llengua nostra, la catalana, i també en la d'origen d'aquestes persones que han vingut. L'adversitat, el maltracte que pateixo. Y atiende la relación, que hace un gaucho perseguido, que el padre... La Nàdia, com ha dit, ella és nascuda a Kabul, fa un any i mig que viu a Catalunya i té com a llengua materna aquesta llengua aldari. El seu pare, en canvi, és paixtu, però a casa seva també parla la mateixa llengua aldari. Quan et neguitesis en els moments de tardor, em mouràs perduda en els teus pensaments. Jo a la teva mà noto com el teu aroma em perfuma. En els moments que estàs eufòrica em besa, i és llavors quan m'escalfo amb la calor de la teva espial. Cada nit, quan viatges pels teus somnis, fas un fuixir de les teves delicades mans. És llavors quan et parlo cau d'orella i puc besar la teva galta i els teus cabells. 少小离家老大回，乡音无改鬓毛衰。Es do xa dien u xiang jo, xia uon que som je sum lai. Que tinc, els nens em van preguntar somrient d'on vinc. Potser per ells sóc un simple viatger que passa del carrer. Fa temps que vas deixar el poble.